Hola, nens i nenes de Viladecans. Esteu tots i totes bé? Espero que sí. Avui som de festa major, ho sabíeu? No? Doncs sí. A Viladecans en tenim dues de festes majors. La festa major d'estiu, que se celebra al setembre i serveix per retrobar-nos amb els amics i explicar-nos les vacances mentre ens preparem per tornar a l'escola. I la festa major d'hivern, que sempre se celebra al voltant del 20 de gener, dia d'un dels patrons de Viladecans, Sant Sebastià. Doncs des de fa uns anys, la festa major d'hivern s'ha convertit en el gran aparador de la nostra cultura popular. Al matí de dissabte de festa major organitzem una cercavila pels carrers de la ciutat, on participen les nostres entitats. Voleu saber quines són aquestes entitats? Els grallers, acompanyant els nostres gegants Josep i Paquita. Els nostres capgrossos, la Picapeta i el Petafum. El gegantó de l'escola Pau Casals, el gegantó de l'escola Doctor Trueta, el gegantó de l'escola Àngela Roca. Sí, sí, aquella senyora que va donar els terrenys per poder construir l'escola. Els castellers de Viladecans, els que per la festa major d'estiu omplen la plaça de gom a gom amb les torres humanes. El cadafoc dels diables, aquell que surt pel correfoc de festa major amb petards al seu voltant i dona sortida a la festa major. El nostre mamut, qui no ha estat mai a la mamullada? I la mamuteta, que aquests dies de Reis ha tingut molta feina perquè és l'encarregada de recollir els xumets dels nostres infants. Aquest any, malauradament, no ens serà possible retrobar-nos tots al carrer per una causa de força major. Ja sabeu de què parlo, oi? El famós virus que ens està fent la guitza. Però, esclar, la nostra cultura popular no volia deixar passar l'oportunitat de dir: «Ep, aquí seguim, encara que sigui per internet». I volem que els nens i nenes de la ciutat no s'oblidin de nosaltres. Ja la farem ben grossa quan puguem sortir al carrer. Farem tot el possible per mantenir les nostres tradicions i la nostra cultura mentre no es pugui manifestar on millor s'ha fet sempre: al carrer, amb la gent del poble animant-nos i donant-nos suport. Gràcies per ser-hi sempre. Que tingueu una bona cercavila. Visca la festa major d'hivern!